Hola! Doble. Què és la Doble? La Doble és la nova loteria dissenyada per ajudar el teixit associatiu de Catalunya, creada per ajudar les entitats i els clubs d'arreu del país. Com hi podeu participar? Primer de tot, la vostra entitat ha d'estar inscrita en el Registre Oficial d'Entitats. Si és així, ja podreu fer la vostra inscripció mitjançant el formulari que trobareu a inscripció.ladoble.cat. Us ajudarem amb les participacions, proporcionant-vos les participacions impreses sense cost, en talonaris de 25 unitats. Amb la comunicació, facilitant-vos tota mena de materials que us ajudaran a comunicar el joc nou, spots, pòsters, fulletons, banners... A vendre més, venent i recaptant els donatius a través de més de 2.000 punts de venda, al nostre web i l'app. I més, entregant-vos enllaços que les entitats podreu compartir i que redirigiran al web de Loteries de Catalunya. També pagarem per compte vostre les participacions premiades a través de la nostra xarxa de més de 2.000 terminals. Rebreu els premis de les participacions guanyadores no cobrades. Us ingressarem els donatius que s'hagin recaptat a través del nostre web, app o punts de venda. Cada entitat pot triar-ne l'import, 1, 2, 3 o 4 euros per participació. El vostre número. A cada entitat se li assignarà un número de 5 xifres exclusiu i podreu fer fins a 8.500 participacions, 8.000 físiques i 500 digitals. La Doble és la nostra i és 100% social. Sorteig 20 de desembre. La Doble és el doble d'emoció. Inscripció.ladoble.cat. La Doble destina tots els beneficis a programes socials a Catalunya.